Nit de foc, a Algaida, com cada any la rebel·la de Sant Honorat, va començar amb el so dels coets, acompanyats per la banda de música del municipi. Al vespre es van encendre els 5 foguerons de la plaça Major. Allà mateix l'Ajuntament donava tot el necessari per torrar per només 2 euros. Són unes torrades solidaris per lo de l'agermanament que demà dissabte s'afirmarà en Ciutat Antigua i s'altre euros per el projecte emocional edifici que han de construir. Fet 2.000 bosses, hem posat botifarró, sobrassada i després donem la ventresca aperta. Fantàstica, torrant, menjant, amb els amics, amb el fogueró, què més volem? Molts domicilis particulars es van convertir en petits restaurants. Per aquí van passar unes 400 persones per tastar el plat de la jornada. Trempó de Sant Honorat, com que el que té més èxit en aquesta casa. I després hi ha tot el que veus. Un pot de llom, xua, ternera. I per si això fos poc, la música la van posar a un grup de xeremies que van recórrer tots els racons del municipi. Bomba, xeremies, després ja fèiem qualque sonada de bomba de picat, que mos picàvem amb un parell de joves de per aquí. I els veïns d'Algaida surten avui gairebé tots en massa per celebrar una de les nits més especials, i és que per Sant Honorat la festa surt al carrer. Veïns il·lustres no es van voler perdre la festa, uns i altres van gaudir de la rebel·la més animada.